El concepte de ciència oberta és un dels més macos que s'ha inventat mai la humanitat. Però té una característica curiosa, que a mi em crida l'atenció perquè és molt més polièdric, molt més ampli del que ens imaginem. Jo mateix se suposa que sóc un conreador, un cultivador de la ciència oberta des de fa anys i no paro de descobrir noves facetes. Has de reconèixer que jo treballo amb recursos educatius en oberts des de fa anys, però em sento, en aquesta ocasió d'aquest enregistrament, em sento com el personatge de l'obra de Molière que descobreix després de molts anys que parlava en prosa. Pues jo he descobert, gràcies a aquesta iniciativa, que jo treballava en recursos educatius oberts. M'ha agradat molt aquesta circumstància, gràcies a la iniciativa de la universitat. I contesto la idea o la pregunta o intento desmuntar el mite. Un dels grans avantatges dels recursos educatius oberts és que no necessites passar per processos editorials innecessaris. El propi professor pot editar els seus treballs, els materials. El concepte de recursos educatius oberts és interessantíssim i contempla la reutilització gràcies a les llicències que ja existeixen, Creative Commons, que ho permeten. Per tant, és facilíssim actualitzar recursos educatius, molt més fàcil que en els processos convencionals. Per tant, és un avantatge enorme per als professors, per als estudiants i, per tant, podem dir que no hi ha cap dificultat en actualitzar recursos educatius, sinó tot el contrari, gràcies a aquesta tendència que forma part de la ciència oberta.